Un any més, Girona ha celebrat la Diada de la Gent Gran. Un dia per retre un homenatge als veïns i veïnes que avui són exemple d'una vida de treball i esforç. Molts d'ells, testimonis també de l'evolució de la ciutat. D'aquesta manera, l'Ajuntament, amb la col·laboració d'entitats que treballen amb la gent gran, han organitzat l'acte que s'ha celebrat al Teatre Municipal. Institucions i entitats treballen conjuntament per a la gent gran de la ciutat i per aquest motiu organitzen diverses activitats durant aquesta jornada. El regidor de Serveis Socials, Eduard Berloso, ha obert l'acte acompanyat de Ramon Bertrons i Àngela Ferrer. A continuació, s'ha presentat el llibre Relacions Socials i Envelliment Saludable, a càrrec de la Fundació Agrupació Mútua. També s'ha fet un reconeixement a la revista El Roure, a càrrec del Consell Municipal de la Gent Gran, i s'han presentat les activitats intergeneracionals. A més, a l'entrada del teatre s'hi han exposat els treballs que han fet les diferents associacions al llarg de l'any. De la mateixa manera, la jornada ha comptat amb el monòleg que ha anat a càrrec de Jordi Vidal i l'actuació de les flautes dolces de l'Esplai. Aprofitant que aquest any és també l'any de l'envelliment actiu i intergeneracional, s'han organitzat d'altres activitats com, per exemple, una sessió de Tai Chi a la plaça Constitució, a càrrec de la Fundació Agrupació Mútua i el Consell Municipal de la Gent Gran.